Com diu l'escriptora Maria Victòria Lobaina en el pròleg del llibre, aquests contes són fragments de vides, retalls de mort, que la seva lectura ens faran oblidar la fosca gravetat de la vella dama. Són una mirada particular sobre el mal, la tortura, el dolor, l'envelliment, el suïcidi. Però l'autora ho fa amb una visió irònica, desenfadada, sarcàstica, que ens emociona i ens obliga en molts moments a passar de la lectura al somriure. La Sílvia teixeix unes històries buscant la idea, el protagonista, el context, el lèxic, tots ells adequats per a transmetre'ns cadascuna de les històries on ens dibuixa les debilitats i les febleses humanes que ens acompanyen al llarg de la vida. La solitud, la bellesa, la decrepitud, l'odi, la gelosia, la negligència, la desesperació. Històries dotades de la més absoluta versemblança amb una veu narrativa serena, clara i fresca.